Xavi Ferron en cama dreta, Ferron, gol! Xavi! Gol de Ferron! S'abraça. Xut Ferretti! Ha aparegut Ferretti amb les dues mans, traient la pilota fora, mare de Déu! Tothom ho diu amb molta passió. Visca la Unió! Molta qualitat, la treu a Lluc, mare meva, li cau ara Gibert la pilota, que vol aixecar Gibert el xut del dorsal. Rebot i quina parada! Quina aturada de Ferretti, Ferretti, quina mà acaba de treure! Brutal, brutal Ferretti, com ens ha salvat. Anava directe. Unió! Tenim un club de primera, ferm i gran batallador. El nostre important... Atenció, la bola, el segon pal, a cop de cap Ferretti! Apareix Ferretti. Ara feu Un equip gloriós. Les teves victòries sacsegen tots els marcadors. Visca la Unió! En surt el totalment, torna a recuperar Gibert, compte Gibert, el xut Ferretti! Ferretti, l'argentí, un dia més a l'oficina per ell. Espectacular, Nacho. Visca la Unió! Petits i grans es van aixecar. Visca la Unió! Que és el millor! Ja ens criden tots amb emoció. Unió! Unió! Sí. Força, Compte la passada per Joan Gibert. Gibert! Molt bé, Ferretti! Increïble, Ferretti. Un cop més Ferretti, Impressionant No perquè l'àrbitre... para de col·leccionar parades, aquest home. Sí, havia aixecat la... Van jugar a futbol. Tots cantem victòria. Endavant, jugadors. La tramuntana s'arrauxa i ens omple els cors. Visca la Unió! En surt del camp s'escolta aquest Doncs sí, la teva dorsal 20, que no para, en aquesta segona part, Joan Gibert, la filtra perfectament per Riqui Vidal, Ferretti! Mare meva, increïble, Ferretti. Visca la Unió! Petits i grans es van aixecar. Visca la Unió! Que és el millor! Ja criden tots amb Maravall de Joan Gibert, compte l'Horta, el centre és molt bo, Ferretti! Ferretti Castiga. Unió!